Hola a tothom. Nosaltres som Ninot i és un plaer enorme formar part d'aquesta iniciativa tan maca que ens ha fet arribar als museus de Sitges, que es diu Aliments amb Cor i que tracta d'ajudar les famílies que ho estan passant especialment malament aquests dies, així que no ens ho vam pensar ni un segon en posar el nostre granet de sorra. Així que des de Ninot us animem a tots i a totes que us apunteu a aquesta iniciativa tan maca que es diu Aliments amb Cor. Bé, ara us tocarem una cançó que hem adaptat a les circumstàncies. Esperem que us agradi. Thank you.